Comparteix aforismes. Practica llengües. Al Servei de Llengües hem iniciat un recull d'aforismes en diversos idiomes per fer visible i practicar la riquesa cultural i lingüística que tenim la sort de compartir al campus de la UAB. Volem ampliar i enriquir aquest recull. T'hi apuntes? El que has après no ho recordes, però tampoc no ho oblides. Josep Maria Carbó. Those who surrender freedom for security will not have, nor do they deserve, either one. Benjamin Franklin. Además de enseñar, enseña a dudar de lo que has enseñado. José Ortega y Gasset. Ens vols ajudar a ampliar el recull d'aforismes? Comparteix-ne, en la llengua que vulguis, al mur dels aforismes o a les nostres xarxes socials. I si en vols veure més, visita el canal del Servei de Llengües al YouTube.